La prescripció electrònica és un projecte assistencial. Té tres elements importants. Punt número 1, seguretat informàtica, ja que tota prescripció va signada electrònicament, digitalment, i fa que aquest document sigui inviolable. I per tant, només ho pot fer una altra persona que tingui signatura digital, que dient el motiu pel qual es modifica aquesta prescripció, pot modificar-la. Punt número 2. Té elements de seguretat clínica, ja que quan fas una prescripció, el programa activament t'informa de elements de seguretat de la clínica del pacient, des de problemes amb altres medicacions, problemes amb problemes de salut que pugui tenir, o inclús problemes anteriors que hagi pogut tenir aquella persona amb un d'aquells medicaments. I per últim, i per nosaltres és molt important, ara que estem a punt d'iniciar la prescripció electrònica a l'especialitzada de Catalunya, ens dona la possibilitat del treball col·laboratiu. I això és realment molt important, sobretot si pensem en les persones que tenen processos crònics de llarga durada.